Hola, amants de l'art. Quan entrem a un museu, l'activitat bàsica que hom sol realitzar és la de mirar. I quan es mira una obra com El naixement de Venus de Bouguereau, pocs són els visitants, turistes o fins i tot amants de l'art que no la trobin bella i que no sentin davant d'ella el plaer de mirar. El tema principal d'aquesta obra és la Venus mitològica en la seva forma d'Anna Diomene, és a dir, emergint de l'escuma del mar. Està coronada amb luxurioses estrenes i es presenta al món envoltada de 15 putti, inclosos Cupido i Psyche, i diverses nimfes i centaures. Dreta, nua, en una petxina, una metàfora visual per a la vulva femenina, estirada per un dofí, s'arranja el llarg cabell que arriba fins a la cuixa i mostra els seus pits, es balanceja amb elegància en un contraposto en forma d'esse corba, posant l'accent en les seductores corbes femenines del seu cos i fent fixar l'atenció en la seva vulva nua. Malgrat la seva franca sexualitat, manté les cames juntes en actitud de rebuig virginal. Ara bé, tothom, homes i dones, senten plaer en mirar-la? Tothom li adreça la mateixa mirada? La qüestió està a saber si el plaer i el mirar són activitats objectives, desproveïdes de prejudicis heretats, o més aviat són construccions socials i valors patriarcals relacionats amb les diferents formes en què se'ns ha ensenyat a viure com a homes i com a dones en la mateixa societat. Durant les tres darreres dècades s'ha donat molta importància a la relació que hi ha entre el fet de mirar, o sigui, el de ser espectador, i la representació del gènere o de la sexualitat com a temes, relació que s'ha vist molt influïda per les teories sobre la mirada i la forma de mirar desenvolupades per la teoria del cinema. L'acte de mirar esdevé fonamental a l'hora de realitzar una anàlisi sobre l'adquisició de la subjectivitat, perquè, segons la teoria psicoanalítica, és a través de la vista com nens i nenes prenen consciència de les diferències sexuals ja a la infantesa. La relació entre l'espectador i l'escena que està mirant és sempre una relació de ruptura, d'identificació parcial, de plaer i de desconfiança. El plaer de mirar, l'escopofília, apareix en la teoria freudiana clàssica com un dels components instintius a través dels quals es desenvolupa l'instint sexual adult. Per a Freud, l'acció de mirar es pot associar amb formes exclusives de resposta masculina on la gratificació es produiria via fetichisme i gràcies a l'anul·lació de la por. Als objectes se'ls atorga un significat sexual i és a través d'ells com es cerca la gratificació sexual, de manera que la por a la impotència queda compensada pel voyeurisme, terme que s'aplica quan la satisfacció sexual s'assoleix mirant d'amagat les activitats o parts sexuals d'una altra persona. Recordem, per exemple, els quadres sobre Susana i els vells que ja hem comentat d'altres vegades. No hi ha res tan simple com el plaer de mirar, però mai és una acció innocent. Sempre està connectat a alguna forma de poder. La frase «el plaer de mirar» suscita tot tipus de preguntes. De qui és el plaer i el mirar al que ens estem referint? En un món patriarcal, quina és la relació que es pot establir entre el poder i l'acció de mirar o de ser mirat? Com es troba legitimada i codificada culturalment l'acció de mirar? Com es relacionen entre si la forma en la qual homes i dones miren la vida amb els processos de representació, l'acció de mirar l'art i el sofisticat cúmul de convencionalismes que ens trobem rere l'art? John Berger, a principis de la dècada de 1970, va dir que els homes actuen i les dones apareixen. Els homes miren les dones es contemplen a si mateixes mentre són mirades. Aquesta proposta converteix els homes en els portadors actius de la mirada amb una obsessió narcisista
i a les dones amb mers objectes passius d'aquesta mirada. Ens podem preguntar, com l'art transforma la dona en objecte? Les imatges estan reproduint a un nivell ideològic les relacions de poder que s'estableixen entre homes i dones. La dona és present en la imatge, però amb les connotacions específiques d'un cos i una naturalesa posseïble, desproveïda de poder i que està a l'abast de qualsevol. L'home no apareix en la imatge, però aquesta reflecteix el seu punt de vista, la seva posició dominant i el seu discurs. El resultat directe de la fantasia masculina és aquesta reducció de la dona a objecte en les representacions artístiques. Aquest naixement de Venus ens diu moltes més coses d'aquest paper dominant que la societat ha atorgat al que és masculí, dels seus temors i ansietats, del que ens diu sobre el món femení, malgrat que, aparentment, aquest és el seu tema. Dins d'aquest sistema de representacions, la feminitat es troba condicionada per la creativitat masculina, absent de la imatge, però és el que defineix i controla el món que crea. L'art es troba particularment implicat en la formació i en la fonamentació de les relacions de poder desiguals que s'estableixen entre els homes i les dones. I no només reflecteix aquestes desigualtats, sinó que constitueix un dels pilars bàsics sobre els quals es recolza. Davant d'un quadre com Naixement de Venus de Bouguereau, l'espectador típic gaudeix de l'espectacle d'un nu provocador i lasciu. En parlar de la mirada, la teoria contemporània s'està referint a aquesta mirada social i psíquica, a aquesta mirada sense innocència pròpia de la cultura. La mirada mai no és arbitrària, personal o idiosincràtica. Parlar de la mirada és parlar de models compartits i habituals de mirar. Com mira i com és mirat l'home dins un context social determinat. I els homes i dones reaccionen de manera diferent davant d'aquestes accions de mirar i de ser mirat. Anem a aplicar aquestes consideracions a l'anàlisi comparada de dues obres del Museu d'Orsay. El Naixement de Venus d'Alexandre Cabanel, del 1863, i l'Olímpia d'Eduard Manet, també del 1863. Ambdues són obres que foren pintades en una època encara molt fortament marcada per la tradició acadèmica. Segons l'Acadèmia, era possible establir el valor d'una obra sense conèixer-ne l'autor. Existien uns paràmetres, els del formalisme, per exemple, composició, equilibri, ritme, harmonia, i una jerarquia, en funció del dibuix, de la temàtica, unes normes, principis i regles als quals s'havia de sotmetre l'artista. Eren aquestes normes i regles les que permetien atorgar un valor a l'obra d'art. Fins a mitjan segle XIX, hi havia un patró convencional del que és bell establert per l'Acadèmia. Els pintors havien de respectar un cert nombre de principis que s'havien fixat progressivament als quals s'havien de sotmetre els pintors. Són els següents. Primer, respectar la jerarquia dels gèneres. De més a menys nobles serien la pintura al·legòrica, la pintura d'història, el retrat, l'escena de gènere, des de la vida quotidiana, el paisatge, la marina, la pintura d'animals, la natura morta de peixos i altres animals, la natura morta de fruits i, finalment, les flors. Els únics temes dignes de ser representats eren els temes clàssics i cristians. Segon, afirmar la primacia del dibuix sobre el color. El dibuix és l'element essencial que condiciona l'èxit de l'obra. Tercer, aprofundir l'estudi del nu. La representació de la figura humana quedava restringida a un nombre limitat de poses i de gestos expressius nobles manllevats del classicisme i de l'alt renaixement. La figura humana constitueix la forma més noble i expressa la bellesa absoluta en la seva perfecció. Quart, privilegiar el treball en el taller respecte al treball a l'aire lliure.
Cinquè, realitzar obres acabades. Cal que les obres tinguin un aspecte finit, acabat. Per això la seva factura ha de ser llisa i la pinzellada no visible. Sisè, imitar els antics, imitar la naturalesa. Les formes pintades, per ser perfectes, havien de copiar el natural. Setè, la composició pictòrica ha de respectar l'equilibri, l'harmonia i la unitat clàssica. No hi ha d'haver cap element discordant ni en la forma ni en l'expressió. La majoria dels artistes se situaven en aquest marc i obtenien generalment el favor del públic i de la crítica. És el cas de Cabanel. És fàcil adonar-se que les artistes, en no tenir accés a practicar la pintura del nu, del cos masculí, es dedicaven sobretot a pintar les temàtiques menys valorades. O eren les menys valorades perquè eren les que pintaven les artistes? Altres pintors, sense qüestionar totalment aquest sistema, evolucionaven al marge i trobaven més dificultats a fer admetre les seves obres. Fou el cas de Manet. Entrem ara a analitzar el quadre de Cabanel. Aquest quadre representa una dona estirada sobre el mar, envoltada d'escuma, amb llargs cabells rossos i ondulats que fan joc amb les ones. Cinc àngels volen sobre ella. Al seu darrere, el cel és blau i tranquil. La mar i les ones recorden que Venus ha nascut de l'escuma del mar i els amorets que l'acompanyen celebren aquest naixement. Al fons, l'illa de Xipre. A l'esquerra surt el sol. La seva pell és clara i pàl·lida. Està nua. Sembla despertar-se ja que els seus ulls estan lleugerament oberts i estira els seus braços. Fou un dels grans èxits del Saló de 1863, on fou adquirida per Napoleó III per 15.000 francs. Tal com comenta el Museu d'Orsay, l'ofici virtuós de Cabanel fa d'aquesta pintura fàcil i refinada un perfecte exemple de l'art que rebia llavors l'adhesió del públic i de les instàncies oficials. Dins de l'esperit eclèctic característic del Segon Imperi, barreja les referències a Ingres i a la pintura del segle XVIII. El tema mitològic només és aquí un pretext per abordar un nu, la idealització del qual no exclou la lascívia. Aquestes són algunes de les crítiques majoritàriament positives que va rebre. Venus regna al Saló de 1863. Pintors i escultors s'han esforçat, aquí més, a remuntar-se fins a la font de tota bellesa. És el senyor Cabanel que s'ha elevat al més alt en aquesta temptativa. El seu naixement de Venus és el major èxit de l'exposició. La qualitat de la pintura està perfectament en harmonia amb la composició del quadre. La qualitat de la pintura està perfectament en harmonia amb la manera com el quadre està compost. Les carns són ideals i divines i gens modelades per les matèries grolleres de les quals viu la humanitat. El senyor Cabanel no ha oblidat que Venus s'alimenta de nèctar i d'ambrosia i que no podia trobar per a un cos semblant massa tons nacrats i tendres. El naixement de Venus del senyor Cabanel encanta i sedueix sense excitar de desig. Agafeu una Venus antiga, un cos d'una dona qualsevol dibuixat segons les regles sagrades i, lleugerament, amb un floc, maquilleu aquest cos de fait i de pols d'arròs. Tindreu l'ideal del senyor Cabanel. La deessa, ofegada en un riu de llet, sembla una deliciosa dama galant, no de carn i os, això semblaria indecent, sinó d'una mena de massapà blanc i rosa. Hi ha gent que troba aquesta adorable nina ben dibuixada i ben modelada. Passem ara a l'Olímpia de Manet. Es tracta d'un quadre de grans dimensions en el que Olímpia apareix pintada sota una llum uniforme i es mostra ostensible davant l'espectador. És una obra més moderna que avantguardista, en la que Manet reinventa el tema tradicional del nu femení i marca el final d'una tradició de l'art per a un públic burgès il·lustrat i els orígens d'un art modern que, pel contrari, nega o renega
de les veritats del govern d'aquesta classe. La tela representa una escena que evoca la prostitució sota el Segon Imperi i el tema esdevé més estrident com més realista és el seu tractament. A més, assenyala la fi del somni de Courbet d'un art realista per a les masses i l'inici d'un somni igualment idealista d'un art autònom adreçat a una societat d'individus lliures. Passem ara a la seva descripció. L'Olímpia de Manet representa una dona blanca, nua, ajaguda damunt d'un llit, mirant l'espectador. Potser una prostituta que sembla provenir d'un harem oriental i es prepara visiblement per prendre un bany. I una dona negra, vestida, que aguanta un ram de flors i mira a Olímpia. A la dreta hi ha un gat negre, amb el llom arquejat. A dalt, a l'esquerra, una cortina verda, descorreguda, i al mig, darrere l'Olímpia, un envà i una cortina, no del tot tancada, permeten veure un petit fragment de l'alcova o sala d'espera que hi ha més enllà. El pla del llit és quasi paral·lel a la línia de visió de l'espectador i els llençols a l'esquerra i el batí a la dreta envaeixen en la seva caiguda l'espai de l'espectador. El quadre associa i fa ressaltar amb potència el contrast entre la dona blanca i la dona negra. La figura nua, ajaguda, es basava en la Venus d'Urbino de Tizià, que Manet havia copiat a Florència feia 10 anys. Es basa també en la maja desnuda de Goya i s'inscriu en la llarga tradició artística i molt acadèmica dita de l'odalisca amb esclau, com ara el quadre del segle XVIII de Jean-Marc Nattier, Mademoiselle de Clermont com a sultana, o l'odalisc de Charles Jalabert del 1842, o l'odalisca o Esther de Léon Bénouville. I en el tema de l'odalisca amb l'esclava negra, tractat sobretot per Ingres. Però la seva sexualitat descarada es va interpretar com un afront a les normes imperants del decòrum, atès que la Venus esdevenia una prostituta que mirava amb desafiament a l'espectador. El caràcter desinteressat i altiu, insolent i provocatiu d'Olímpia es tradueix en el fet que la serventa del segon pla es fon amb el color del mur i, tot i que vol donar a Olímpia les flors que acaba de rebre, aquesta no li presta cap atenció i continua posant i provocant els espectadors amb una mirada franca, provocativa i insolent. La model està fortament individualitzada. Pot ser Victorine Meurent, pintora i model de pintors francesa, o potser l'actriu i cortesana Marguerite Bellanger, la qual cosa s'oposa a la tradicional idealització dels nus. Observem els elements que fan d'Olímpia no una imatge idealitzada de la dona, sinó la representació d'una dona contemporània que interpel·la directament l'espectador. El llit desfet, l'habitació tancada per domassos vermells i verds, la presència de la serventa que porta un ram, homenatge potser d'un admirador o d'un client, el gat negre, el braçalet, la cinta i la babutxa que donen més el sentiment d'un cos despullat que d'un cos nu, la mirada d'Olímpia adreçada cap a l'espectador. Tota aquesta individualització va de la mà d'una certa duresa, atès que el personatge no presenta cap sensualitat i la tendresa, el pudor, l'abandó, són deixats de banda en benefici d'una representació no expressiva que s'observa en el tractament de les carns. Mentre que la pintura del saló, acadèmicament aprovada, era molt polida, de pinzellades invisibles i formes suaument modelades, Olímpia té una certa aparença d'esbós preliminar i tosc, amb tocs de color clarament diferents i abruptes contrastos de tonalitat, com per exemple en les espatlles, pit, ventre i malucs del nu. A més, els llençols, el batí, el cos nu i el paper
són molt sòlids i angulosos. L'efecte pictòric global d'aquest rebuig del modelat i el clarobscur subtil, així com dels elements compositius mecànicament disposats, recreen una sensació de bidimensionalitat. L'atmosfera general d'erotisme és reforçada per la presència del gat negre amb la cua aixecada als peus de la noia. L'animal va ser afegit per Manet, no sense humor, per tal de reemplaçar l'innocent gos que figura en la Venus d'Urbino. I, potser igualment, per tal de designar metafòricament el que la noia amaga precisament amb la seva mà. Aquest gat tradueix una presència masculina, versió que reforça la presència del ram de flors que porta la serventa, una naturalesa morta que apareix de manera incongruent en un quadre d'un nu. També el braçalet, que pertanyia a la mare del pintor, i l'absència d'una perspectiva construïda varen pertorbar els crítics. A més, al segle XIX, el nu només era concebible si pertanyia a un altre espai i un altre temps. Pel que fa a la serventa negra, les dones negres començaren a aparèixer en pintura, escultura i en les arts decoratives a mitjan segle XIX com alegories d'Àfrica o bé per indicar la presència d'una sexualitat il·lícita o assimilada a l'animal. Als inicis del segle XIX, quan les teories racistes de la poligènesi, és a dir, la noció d'un múltiple origen biològic dels humans, prevalien, representaven la lascívia i l'endarreriment evolutiu. Delacroix, Adonis d'Argèlia, havia representat a una serventa africana negra amb turbant. A començament del Segon Imperi, les dones negres esdevingueren molt present en els quadres orientalistes de Jérôme, de Chassériau i d'Eugène Fromentin. Frédéric Basile, el 1870, va pintar El tocador, on una dona negra està vestint a una dona blanca, nua i voluptuosa. A diferència d'aquests autors, a Olímpia de Manet, la dona negra no oferia als seus espectadors masculins ni segures referències a la història de l'art ni cap consol patriarcal. Amb aquest quadre de grans dimensions, inicialment previst per al Saló dels Refusats del 1863, però que no es va exposar fins al Saló del 1865, Manet va provocar un gran escàndol. L'Olímpia, exposada també amb el seu Àngels a la tomba de Crist, fou blasmada pels crítics. Contràriament al Dinar sobre l'herba, Olímpia no és tan xocant pel seu tema com per la manera com aquest tema està tractat. I les crítiques d'art versaren sobre l'impacte del caràcter iconoclasta del quadre que inaugura la modernitat. Entre les raons per les quals aquest quadre va resultar xocant, esmentem el fet que és una clara paròdia d'una obra renaixentista, la Venus d'Urbino de Tizià, i també desconcertava perquè és una flagrant descripció dels hàbits sexuals moderns. Manet substitueix a una deessa veneciana de l'amor i la bellesa per una refinada prostituta parisenca. Però el que realment va desconcertar els crítics de l'època és que Manet no la sentimentalitza ni la idealitza. I Olímpia no sembla ni avergonyida ni insatisfeta amb el seu treball. No és una figura exòtica ni pintoresca. És una dona de carn i os, presentada amb una il·luminació enlluernadora i frontal, sobre la qual el pintor mostra un pertorbador distanciament que no li permet moralitzar sobre ella. Amb aquesta subversió del gènere del nu i el seu rebuig de les idees rebudes sobre el sexe i la raça, Manet, de fet, va provocar per igual els crítics i el públic burgès. Va ser criticat pel tema i la mirada que ens adreça a Olímpia, així com per la seva tècnica i el llenguatge pictòric que eliminava la delicada gradació tonal de la pràctica acadèmica i creava uns vívids contrastos de llum i d'ombra. El qüestionament del nu idealitzat, fonament de la tradició acadèmica,
està a la base de la violència de les reaccions suscitades. Vegem-ne algunes. Les ombres són indicades en taques de betum més o menys grans, va escriure un crític, i afegia: la dona menys vella té ossos, músculs, pell i alguna mena de color. Aquí no hi ha res de tot això. Un crític va escriure que un art que ha caigut tan baix no mereix ni tan sols un retret. El cos d'Olímpia estava mancat de qualsevol tipus de flexibilitat i suggeria, per contra, una sexualitat independent i descarada, subratllada per la seva mà flexionada sobre el sexe. Era per amagar-lo, o més aviat per designar-lo, que sorgia, com va escriure un crític, de sota de la seva mà flexionada en una mena de contracció desvergonyida. Però no era una cortesana de luxe pagada per a confirmar els mites del desig masculí, sinó una proletària que només posseïa la seva força de treball i el seu sexe, i com a tal, afirmaven els crítics, era infrahumana. Una mena de goril·la femenina, mico damunt del llit, un cadàver de l'obrera Rue Mouffetard, són expressions dels crítics. Les repetides referències a la negritud i a l'aspecte simiesc d'Olímpia dels crítics de l'època, la vinculació del cos de la prostituta de classe baixa i el cos de la dona afrocaribenya ens parlen de degeneració, depravació i inferioritat intel·lectuals, físiques i morals, ja que, segons la ciència de l'època, les dones negres i les prostitutes posseïen deformacions genitals congènites que les condicionaven a la hipersexualitat. El públic de l'època el considerava impenetrable, mancat de significat. Veiem ara altres crítiques referents al cos, al dibuix o al color. L'expressió de la cara és la d'un ésser prematur i viciós. El cos, d'un color putrefacte, recorda l'horror del dipòsit de cadàvers. Una horrible negra vestida de rosa té al seu costat un ram d'una dubtosa alegoria, mentre que un gat negre està arrufant-se sobre el llençol imprimeix amb les seves potes el rastre no equívoc del lloc per on ha caminat. Tot està dibuixat amb carbonet pel contorn i ungüent al mig. El to de les carns és brut. Les ombres s'indiquen amb ratlles d'encerat més o menys ample. Excusaríem encara la lletjor, però vertadera, estudiada, manifestada per algun esplèndid efecte de color. Aquí no hi ha res. Estem farts de dir-ho. Només la voluntat d'atreure les mirades a qualsevol preu. Els crítics, doncs, varen vilipendiar aquesta odalisca de ventre groc, però va ser defensada per alguns contemporanis amb Zola al capdavant. Em plouen al damunt insults gruixuts com calamar-se, va escriure Manet al seu amic Baudelaire. La llau de recriminacions que va rebre el va aixafar bastant i el suport del seu amic Charles Baudelaire el va ajudar a passar aquest tràngol de la seva vida. Anem ara a resumir la comparació entre l'obra de Cabanel i la de Manet. Pel que fa al títol, el de Cabanel ens mostra que es tracta d'un tema mitològic. El de Manet recorda l'antiguitat, però no és el tema tractat. Reenvia més aviat a les prostitutes. Venus és metamorfosada en dona venal, per a la qual l'amor té abans que res un valor utilitari. Per això el realisme de la seva actitud sensual i segura d'ella mateixa. Pel que fa al tema, la de Cabanel és una odalisca que es refereix als contes mitològics. La de Manet és una dona jove del seu temps que ha escollit per model. Pel que fa a les influències, d'Ingres i els academicistes en Cabanel, la Venus d'Urbino de Tizià en Manet. Pel que fa a la referència històrica, en Cabanel és una Venus, deessa de l'amor, que plau als homes i als déus. L'amor, sota la forma d'Eros, la sol acompanyar. En Manet no hi ha cap connotació mitològica. La seva model podria ser Victorine Meurin, amb qui tenia una relació amorosa i que surt en altres obres del pintor. Pel que fa a la resposta del públic, la de Cabanel
va tenir èxit en el Saló del 1863. La crítica la va exaltar, cosa que va repercutir en el públic, que també va aplaudir el pintor. La de Manet, en canvi, és exclosa del Saló i es veu obligat a exposar-la en un pavelló fet per la seva iniciativa a Rond Point de l'Alma. Pel que fa al color, Cabanel utilitza colors clars i tons atenuats i esmorteïts. La palidesa de la Venus fa agradable la sensualitat del quadre. Manet juga amb el contrast, entre el nu sense ombres ni joc de llum i el fons molt fosc on s'hi troba la serventa i el gat. Pel que fa a la tècnica, la de Cabanel és el paradigma de l'academicisme. La de Manet és una ruptura amb l'estètica clàssica i l'art oficial dels salons. Contrast de colors, planor, manca de perspectiva. El braç esquerre trenca les regles acadèmiques de la perspectiva. Pel que fa a l'entorn recreat, en Cabanel, la mar, les onades, l'illa de Xipre són elements que recorden el relat mitològic. En Manet és un univers tancat, interior d'habitació tancat per domassos i llit desfet. Pel que fa als accessoris, Cabanel mostra una Venus nua, sense accessoris. Els seus encants provenen de l'estirament del seu cos. La de Manet porta un braçalet, una cinta al voltant del coll, a la moda, però considerat com una mica indecent, un parell de babutxes. Tot dona més la impressió d'un cos despullat que d'un cos nu. Pel que fa a l'actitud, la Venus de Cabanel és nu femení per a seduir el públic masculí, tolerat i acceptat per la cobertura mitològica o exòtica. Pèls púbics curosament esborrats, també es feia amb les primeres fotografies. En canvi, Manet trenca les convencions del Segon Imperi en relació a la nuesa i la sexualitat. L'espectador esdevé voyeur. L'Olímpia el mira fixament. La seva mirada escrutadora està accentuada per la del gat. Cobrint-se amb la mà el sexe, sembla menys voler-se amagar púdicament que mostrar clarament el seu refús a donar. Les regles de l'erotisme han estat transgredides. Pel que fa als altres personatges, en Cabanel, cinc angelets miren i bufen sobre petxines encuriosits i juganers. En Manet, una serventa negra, porta un ram de flors d'un admirador o client. Un gat negre reemplaça el gosset de la Venus de Tizià. Ens plantegem ara les raons d'un rebuig. Per què no agradava l'Olímpia? Quines foren les raons que determinaren el rebuig i la incomprensió cap a Olímpia? És a dir, per què es produïa el rebuig cap a l'art modern? Per al crític Clement Greenberg, Manet fou el primer artista que va mostrar de manera franca aquesta característica essencial de l'art modern, que és la planor de la superfície pictòrica. Per això aquesta obra esdevenia impenetrable. Els crítics contemporanis varen considerar l'Olímpia com una pintura fallida. Actualment, en canvi, està considerada com una de les icones més importants de l'art modern, cosa que demostra fins a quin punt canvia amb el pas del temps el que s'entén per art i per experiència estètica. Des del moment que el quadre fou acceptat pel jurat del Saló, resulta evident que complia amb els requisits necessaris per a ser acceptada. Es tractava d'un nu femení que duia un títol clàssic i que era presentada en el catàleg amb uns versos. Quan, cansada de somniar, Olímpia desperta, la primavera entra en els braços d'una gentil missatgera negra. És l'esclava qui, com la nit amorosa, arriba i fa el dia deliciós gràcies a les flors. La distant jove en la qui constantment crema la flama de la passió. El poema, escrit per Zachary Astruc, amic de Manet, utilitza el nom fictíssim d'Olímpia per anomenar una dona que els espectadors contemporanis suposarien que es tractava de Venus, ja que és Venus, associada amb la representació alegòrica de la primavera, la qui, segons la tradició, es desperta i inaugura la primavera amb flors. Un dels atributs clàssics de la primavera i el llit de Venus cobert de flors era un lloc comú a l'art venecià. Olímpia, abans que res,
és una referència a la cèlebre Venus d'Urbino de Tizià. Però Manet agafa el tema tradicional, representa Venus segons la postura clàssica a la manera de Tizià, però l'adapta al món contemporani, convertint el que era el seu atribut característic en el ram de flors que aguanta la seva serventa i en l'esquemàtic disseny floral que hi ha bordat el xai de seda als peus d'Olímpia. El model de la Venus d'Urbino posseix una posa idèntica a la de l'Olímpia, però aquesta recuperació de la posa serà transformada. Efectivament, en el primer cas, es té una figura casta i innocent. El gos és un símbol de fidelitat i les dues serventes endrecen coses en un cofre de matrimoni. Què era, doncs, el que es feia difícil d'assimilar pels crítics? El fet d'allunyar-se de les fórmules convencionals de representar el nu. El quadre no encaixava amb el que ells esperaven de l'art. Es tractava d'un quadre que, per una banda, invitava a etiquetar-lo dins d'uns determinats esquemes interpretatius. Però, per l'altra, el que tenia de més interessant com a pintura entrava en conflicte amb les idees preconcebudes del que havien de ser les pintures del Saló. Olímpia té la posa de Venus, els atributs de Venus, el llit, la serventa, les flors, però la dona que hi ha pintada al quadre no és Venus, sinó una contemporània transvestida com Olímpia. Un transvestit és una versió d'un model conegut que manipula l'original disfressant-lo d'una manera ridícula. Amédée Canteloup, un crític d'aquell moment, considerava que la figura d'Olímpia imita damunt del llit totalment nua la posa horitzontal de la Venus de Tizià. La pintura, per tant, imitava una tradició i el nu, segons aquest crític, també imitava la identitat d'una dona com una mena de goril·la femení de cautxú siluetejada en negre. Chesnaut criticava una tècnica artística inadequada, la seva impotència absoluta en l'execució. El crític Théophile Gautier va escriure: el color de la pell és brut, el modelat inexistent, l'ombrejat s'indica amb taques negres més o menys grans. I afegia: la menys atractiva de les dones té ossos, músculs, pell i algun tipus de color. Observem que les paraules brut i tacà s'utilitzen per a referir-se als colors, però s'associen també amb la suposada moralitat de la dona que hi ha retratada. El caràcter de la pintura es relaciona amb el caràcter que se li suposa al personatge. El crític Félix Derrièche deia que tenia la sensació que s'estava desintegrant davant dels seus ulls. El blanc, el negre, el vermell i el groc produeixen una terrible sensació de confusió en el quadre. La dona, la negra, el ram, el gat, tot aquest tumult de colors desbaratats i de formes impossibles atreuen l'atenció d'un i el deixen estupefacte. Per a aquest crític, el problema del quadre radicava en el fet que Manet havia prescindit dels convencionalismes normals pels quals es regia la pràctica de la pintura. I com havia prescindit d'aquests convencionalismes? Manet havia subratllat el contorn del cos d'Olímpia amb unes pinzellades grisenques, que semblaven brusques i estranyes si es comparava amb la gradació suau de tons amb els que modelaven les figures aquells pintors que seguien practicant d'una manera convencional la tècnica del clarobscur. Aquesta manca de modelat demostra una manca de docilitat, de respecte cap a la manera tradicional de representar la figura nua idealitzant-la. L'acabat perfecte, polit, que solien tenir els quadres de nu que es feien en aquella època, es trenca per culpa d'alguns detalls, com el llaç negre que talla el cos a l'altura del coll, però també per la forma concisa d'aplicar la pinzellada i pels canvis brus de fosc a clar de la gamma de colors. La pintura de Manet no podia ser vista i llegida com una pintura fallida. No es tracta d'una pintura equivocada, sinó d'espectadors incompetents. Si els crítics únicament eren capaços de veure el tema, només podien interpretar negativament la pintura de Manet. Des del moment que el quadre
fou acceptat pel jurat del Saló, resulta evident que complia amb els requisits necessaris per a ser acceptat. Es tractava d'un nu femení que duia un títol clàssic. Quan Eduard Manet va enviar Olímpia al Saló de 1865, s'esperava aconseguir l'aclamació que li fou negada a Le Déjeuner sur l'Herbe dos anys abans. Tot i que el jurat, com ja hem dit, va admetre Olímpia a l'exposició, la crítica, per sorpresa de Manet, va tornar a trobar motius per a rebutjar-la. Després del rebuig al Saló de Le Déjeuner sur l'Herbe l'any 1863 i de l'escàndol que va seguir a la seva exposició al Salon de Refusé, per què Manet, que havia quedat profundament tocat per aquells esdeveniments, incitaria els mateixos atacs escandalosos, fent un altre nu modern en un context eròtic contemporani? El que ens segueix sorprenent després de tants anys, va observar George Head Hamilton el 1969, és que Manet, amargament ressentit de la notorietat que li havia aportat Le Déjeuner sur l'Herbe, hagués tornat a oferir al públic el mateix afront, el mateix model, encara nu. Un crític de l'exposició de 1865, però, va atribuir la ferotge crítica que envoltava Olímpia a una comprensió errònia de les intencions de l'artista. Només ha exposat esbossos. Tanmateix, no compartim l'opinió massa comuna que aquesta negligència sigui un biaix, una mena de desafiament irònic al jurat i al públic. Sens dubte, el jurat hauria distingit una prova d'estudi d'una obra desafortunada i li hauria barrat les portes del Palau dels Camps Elisis. D'altra banda, un artista no pot tractar el públic a la lleugera sense comprometre la seva reputació, que de vegades queda malmesa per sempre. I el senyor Manet, que es presenta a cada exposició, persegueix, certament, una altra cosa que la trista celebritat obtinguda per procediments tan perillosos. Preferim pensar que s'ha equivocat. Ara, quin és el seu propòsit? Els seus llenços estan massa inacabats perquè ho puguen dir. Realment es tracta d'una prostituta, el personatge central del quadre? Els crítics contemporanis i els estudiosos que els van succeir han atribuït repetidament a Olímpia l'etiqueta general de prostituta. El 1932, Paul Valéry va escriure: "Ella somia amb tota la barbària primitiva i el ritual animal ocults i preservats en els costums i pràctiques de la prostitució urbana." El 1981, Beatrice Farwell va qualificar Olímpia de prostituta desvergonyida. I en la seva minuciosa i innovadora avaluació del quadre, Clark la va caracteritzar en termes similars, encara que distingint-la per les seves eleccions i pretensions d'una classe superior. Olímpia, diu, era una prostituta i aquest fet per si sol plantejava dificultats a l'espectador el 1865. Si acceptem l'opinió habitual que Olímpia retrata una altra prostituta, sens dubte ens hem d'estranyar de la ingenuïtat de Manet. Tanmateix, si aquest hagués estat el seu propòsit, simplement representar una altra prostituta, per què Manet hauria d'haver previst una reacció diferent de la que va suscitar Le Déjeuner sur l'Herbe? Tal com va observar Theodor Rerff en el seu estudi de la pintura de 1977, la majoria de les interpretacions no poden explicar, diu ell, l'estorat que va quedar el mateix Manet per la violenta reacció a Olímpia i com de poc delicada va ser l'autocompassió que va expressar a Baudelaire. I per què el títol del quadre és precisament Olímpia? Segons l'estudi sobre la prostitució d'Alexandre Parent Duchatelet, publicat per primera vegada l'any 1831, Olímpia va ser un dels noms de guerra que les cortesanes escollien per a la seva personalitat professional, pseudònims que protegien les famílies deixades enrere i anunciaven els seus encants únics. Diu, aquests noms de guerra ofereixen grans diferències segons les classes de les prostitutes i només donen una idea de quines poden ser les societats que freqüenten, les lectures que poden fer,
l'educació que poden haver adquirit i el valor que donen a les expressions. Dividim aquests noms ficticis en una classe inferior i una classe superior. Parent du Châtelet identifica Colette, La Courtille, Brin com a designacions adoptades per les classes baixes, mentre que Angeline, Flora i Olímpia significaven les d'una classe superior. Diversos crítics van suposar que tant el títol com el poema connotaven algú que esperava a una classe superior i la van titllar sarcàsticament com a August Jeune Fille, una jove augusta, preguntant què representa Olímpia. Olímpia? Quina Olímpia? Una cortesana, sens dubte. Els diversos atributs i signes visuals reunits permanents en la imatge invocaven l'alt rang de cortesanes al qual pertanyia Olímpia. La decoració interior del seu dormitori varia poc de la d'una casa burgesa del Segon Imperi. El paper pintat ricament flocat i les draperies de setí que protegeixen el llit adornaven els apartaments de molts visitants de classe alta al Saló de 1865. El xal de seda brodat, la roba de llit luxosa, les mules elegants o zapatilles de boudoir, les arracades de perles, el collaret negre i la pulsera, l'orquídia al cabell i, sens dubte, la minyona de servei, deixaven entendre el benestar econòmic del subjecte. Una fotografia d'època, amb la inscripció Lucie, podria ser el model de la serventa identificada com a Laura. En el llibre Sedam, d'August Jean-Marie Vermorel, publicat el 1860, diferencia una cortesana de classe superior per la companyia d'un negre. Referint-se a una cortesana anomenada Finette, Vermorel va escriure: a Finette no li faltava res, res, ni tan sols un negre amb qui ho compartia tot, un negre que només pertanyia a ella i que només obeïa a ella. El volia molt, el seu negre. Ja hem citat precedents pictòrics de dones, generalment nues, a les quals assistia una donzella negra. En el segle XIX, una odalisca i més tard una cortesana, acompanyada d'una negra, designaven normalment erotisme desenfrenat. L'estereotip va inspirar les primeres fotografies eròtiques com la de Félix Jacques Moulenc de 1853, una de les moltes fonts identificades per a Olímpia. El segon missatge negre, el gat, s'associa amb el recull de poemes de Baudelaire, Le Fleur du Mal, objecte d'un judici per obscenitat el 1857. Hamilton va observar: però el gat és un símbol massa baudelairià per no haver despertat en la ment dels espectadors del 1865, com no pot deixar de fer-ho ara, records d'aquells gats que aguaiten a les pàgines de Le Fleur du Mal. Moltes de les caricatures i de les crítiques satíriques destaquen precisament la presència del gat al quadre. A la dècada de 1860, el gat estava íntimament vinculat a l'imaginari popular amb una sexualitat promíscua i potencialment perillosa, com es va evidenciar en la seva forma més benigna mitjançant l'ús de la paraula xat per descriure els genitals femenins. Però el terme també podria designar una cocotte, un dels molts eufemismes per a referir-se a una prostituta registrada. Aquests trets reforcen, sens dubte, una lectura habitual d'Olímpia com a cortesana, però no responen a la pregunta de per què Manet es va haver de sorprendre en absolut quan els insults li van ploure com a calamar-se. Una reavaluació acurada del quadre i l'estudi d'alguns dels seus detalls poden donar o aportar més llum sobre aquesta qüestió. Manet va començar a Olímpia a la primavera del 1863, probablement després d'acabar Le Déjeuner sur l'Herbe, encara que hi ha força proves que els dos quadres van ser concebuts alhora. Diversos autors assenyalen que, com que els dos quadres eren nus i tots dos s'inspiraven en fonts renaixentistes, Manet podria haver començat un i en el procés hauria concebut el segon. Theodor Reff
assenyala que tots dos van ser iniciats al 1863. David Alston, referint-se a Antonin Proust, observa que Manet pretenia que aquests dos quadres fossin interpretacions modernes dels nus històrics de Giorgione i de Tizià. Al 1853, durant una visita als Uffizi, Manet va fer la còpia de la Venus de Tizià i li va dir a Proust: quan estàvem a l'estudi, es refereix al de Couture, vaig copiar les dones de Giorgione, les dones amb músics. Aquell quadre ara és fosc, la capa de fons s'ha corregut, vull repetir-lo, però amb la transparència de la llum del dia amb figures com les d'allà. Pel que fa a la protagonista, pràcticament tots els comentaris indiquen que Victorine Meurin va fer de model tant per a l'Olympia com per a Le Déjeuner sur l'Herbe. Però sorprèn quan els seus respectius retrats es col·loquen un al costat de l'altre. Tot i que pintades al mateix any, les aparences que es desprenen d'aquests dos llenços són distintivament diferents en trets i caràcter. Al costat d'Olympia, el nu de Le Déjeuner sur l'Herbe és innegablement més cru. El cabell i el pentinat, els trets facials, les proporcions de la seva figura i fins i tot les pinzellades amb què estan pintats són contrapartides més tosques de l'elegantment pentinada i enjoiada Olímpia. Mentre que Olímpia geu sobre luxosos llençols blancs i un xal de seda brodat, a la de gener una fina camisa protegeix el cos nu de Victorine, del que només podem suposar que era un sol molt humit, envoltada no per un, sinó per dos pretendents vestits. El nu entra clarament en el regne de la prostituta de classe baixa. Enviat al Saló de 1863 amb el títol de Le Bain, el bany, Manet va identificar Le Déjeuner en un inventari posterior com a Partie Carrée, una designació que significava, segons la investigació d'Alan Krell sobre l'argot del segle XIX, una disbauxa a quatre bandes en la que hi participen dos homes i dues dones que dormen junts, passegen junts, mengen junts i es fan petons. Pel que fa a la granota, a Manet and the Demoralized Viewer, John House ha cridat l'atenció sobre un detall sovint passat per alt en l'angle inferior esquerre del quadre, una petita granota verda o grenouille. Tenint en compte l'ambientació a l'aire lliure de l'obra, potser una granota no és gens remarcable, però, com observa John House, el 1863, grenouille era un argot estudiantil per a designar un tipus particular de prostituta. Descrita Les Courtisans du Second Empire, la grenouille era una de les més descarades de les femmes insoumises, de les dones despreocupades. No es privava de fingir un embaràs i d'extorsionar suport econòmic per al nen que li havien deixat per dur a terme l'engany. Georges Monet també crida l'atenció sobre la granota, però la interpreta, aparellada amb l'altiu mussol, com un signe de la dualitat de la naturalesa humana. Diu: Manet va utilitzar un ocell i una granota que, com les figures que ens ajuden a interpretar, no lluiten per la posició dominant, sinó que serveixen per cridar l'atenció sobre la condició de l'home, sobre la inevitable paradoxa de la vida. Si la grenouille suggereix que el nu de Le Déjeuner representa una prostituta més comuna, podem trobar significants comparables a Olímpia que la designin com una amant d'un altre ordre, d'un ordre superior? Fixem-nos ara en la pulsera. La pulsera d'or amb medalló, que ocupa un lloc destacat tant en les còpies pintades com gravades de Manet de l'obra, pot ser un d'aquests marcadors. En el retrat de Zola, Manet va incloure una reproducció fotogràfica d'Olímpia damunt de l'escriptori. En aquesta reproducció, la pulsera i el medalló tenen una presència distintiva i la pulsera destaca en diversos aiguaforts i aquarel·les que Manet va fer després del quadre, cosa que suggereix la seva importància per descodificar el significat del quadre. Alain Clairet, el 1983, va identificar aquesta joia com una pulsera que va portar una vegada Madame Manet, que conservava un floc de cabell d'Edouard. Segons Shirley Barry,
Els medallons de polsera que contenien un retrat, fotogràfic més que pintat a partir de la dècada de 1850, o un floc de cabell d'una persona estimada, del fill, del marit o del promès, eren molt populars a mitjan segle. Manet va adornar Olímpia amb aquest braçalet per al·ludir al seu rang pròsper i denotar una moda recent, però també ens serveix per comprendre millor la personalitat i el caràcter del propietari. Aquest nu no és un mer objecte de plaer físic, sinó que rep i atresora records sentimentals. Pel que fa al ram de flors, contràriament a la degeneració a l'herba, el company d'Olímpia no és visible, sinó que s'aboca amb delicadesa i fins i tot tendresa. Un ram abundant indica el seu afecte, encara que no la seva presència imminent a l'escena. En contrast amb la terrenal grenouille, d'esperit lliure, l'Olímpia nua rep mostres d'afecte del seu amant i s'adorna amb un medalló que l'espectador imagina que conté una fotografia o un floc de cabells del seu estimat. Pel que fa a la flor que du al cap, un segon atribut d'Olímpia, igualment destacat en les reproduccions gravades del quadre, és la flor que porta els cabells. Encara que Theodor Reff la va identificar com una orquídia, pot tractar-se d'una camèlia d'una sola flor popular al segle XIX, abans de la forma hibriditzada de doble flor que es coneix avui en dia. Els textos botànics contemporanis descriuen i il·lustren la camèlia de flor única com de color rosa salmó. La identificació de la flor pot ser decisiva per discernir el propòsit de Manet per a la pintura. A Sedam, Vermorel identifica una camèlia com una dona que es distingeix per la seva devoció i fidelitat a un sol amant. El tipus va tenir els seus orígens en l'heroïna de la novel·la d'Alexandre Dumas, fill, La dama de les camèlies, publicada per primera vegada el 1848, novel·la inspirada en un fet real de la vida de l'autor relatiu a un romanç amb Marie Duplessis, una jove cortesana de París, que va mantenir diferents relacions amb grans personatges de la vida social. L'òpera La Traviata, L'Esgarriada, del compositor italià Giuseppe Verdi, estrenada el 1853, es basa precisament en aquesta novel·la. Segons Nils Sandblad, Manet estava a prop de Dumas fill en el moment de la producció de l'obra i probablement estaria familiaritzat amb el text. Arran de l'èxit popular de l'obra d'Alexandre Dumas fill, s'anomenen camèlies a les joves que es deixen dominar per un amor exclusiu i perllongat, que esdevenen capaces de tot sacrifici i devoció, models de tendresa i de fidelitat. Per si sols, el medalló braçalet i la flor d'Olímpia podrien no convencer-nos que Manet pretenia que el quadre representés una camèlia, però el conjunt dels significants visuals del quadre recolzen aquesta lectura. Pel que fa a la mà, des que es va exposar per primera vegada, Olímpia ha impressionat els espectadors per dos trets distintius: la posició de la mà i la franquesa de la seva mirada. Com ha observat Clark, la mà d'Olímpia va enfurismar i exaltar els crítics com cap altra cosa. La seva col·locació al centre de la composició en subratlla la importància. Ernest Chesneau va observar en la seva crítica de Saló que la mà d'Olímpia, en forma de gripau, provoca hilaritat. Altres crítics van comentar aquesta estranya mà, la seva mà com a fulla de figuera i la mà que està flexionada en una mena de desvergonyida contracció. Pel que fa a la mirada, Bert Bromberg resumeix diverses observacions contemporànies assenyalant que l'expressió del nu era fonamental per a l'obra. Diu: el que pot haver ofès l'espectador del 1865, molt més que el menyspreu del quadre per les tècniques establertes de modelatge i tons mitjans, és la mirada descarada que desafia el voyeur masculí. Pots comprar els meus favors, sembla dir, si decideixo concedir-te'ls, però només jo sóc la meva propietària. En un esbós preparatori a la Sanguina, Manet va representar Olímpia amb el genoll dret aixecat, impedint una visió clara dels seus genitals, cosa que suggereix que des del principi Manet pretenia que Olímpia
personifiqués la moderació. No era una fulana de la prostitució comercial. En aquest esbós, Manet va deixar els trets facials en blanc, cosa que suggereix que els detalls precisos s'afegiren més tard, possiblement a partir d'una font externa com una fotografia. Pel que fa a la flor del cap, no era la camèlia una encarnació moderna de Venus, deessa vuitcentista de l'amor? La descripció que fa Dumas de Marguerite aclareix l'atractiu que aquest tipus exercia sobre Manet i els seus contemporanis. Ser estimat per una jove casta, ser el primer a revelar-li els estranys misteris de l'amor, és sens dubte una gran alegria, però és la cosa més fàcil del món. Ser veritablement estimat per una cortesana és una conquesta molt més difícil. En aquestes dones, els sentits han consumit el cor, el llibertinatge ha endurit l'emoció. Les paraules que hom els diu ja les han sentit moltes vegades. Els mitjans que un utilitza els coneixen massa bé. Fins i tot l'amor que inspiren ja l'han venut abans. Si Manet pretenia representar Olímpia com una enamorada, una amant, més que una prostituta de classe baixa, algú que encarnava la fidelitat i el sacrifici, podem començar a entendre la seva irritació per la recepció negativa del quadre. Potser Manet esperava que el públic hauria entès que Olímpia encarnava normes sexuals diferents de les de la Dejeuner, i per això no entenia les crítiques. Descrita com un esquelet i escanyolida, Olímpia era notablement prima, sobretot en contrast amb la seva terrenal contrapartida de Dejeuner. Baudelaire va detectar una modernitat distintiva en la seva complexió. La primesa és més nua, deia, més indecent que la grossor. Marguerite Gautier, l'heroïna de La dama de les camèlies, de Dumas, també era de complexió esbelta i anèmica de palidesa. I potser Manet s'hi va inspirar. I ens preguntem, i si la protagonista d'Olímpia no fos Victorine Meurent, sinó Marguerite Bellanger? La moda de la primesa de mitjans de segle també va ser promoguda per l'actual amant de Napoleó III, que era d'estatura mitjana i prima, i se la identificava com la camèlia més famosa de l'època. Es deia que el seu nom de guerra estava inspirat en l'heroïna de Dumas i que era famosa per portar margarides. Nascuda com Julie-Marie Leboeuf, al poble de Ville-Bernier, el 1858, ja s'havia instal·lat a París i havia adoptat el seu pseudònim. A principis de la dècada de 1860 es va aliar amb les Lorette de l'avinguda de la Motte-Piquet, prop de l'escola militar, i es va convertir en la favorita dels oficials militars i de la Guàrdia Imperial. Lorette designa al segle XIX un tipus de dona jove, elegant, que vivia de les seves relacions amb els homes. A principis de la dècada de 1860 esdevingué l'amant de Napoleó III. En un document policial datat el 9 de gener de 1861, s'atorgava a Marguerite el permís per portar roba masculina, la qual cosa li hauria permès la seva circulació més lliure pels terrenys de les Tulleries. La relació de l'emperador Napoleó III amb Marguerite, que va ser més llarga que la de qualsevol de les seves altres amants, sembla haver implicat un afecte genuí. Per exemple, va acompanyar l'emperador mentre aquest prenia les aigües de Vichy en la visita anual per veure les maniobres de l'exèrcit a Chalon-sur-Marne. L'ambaixador britànic, Henry Cowley, va escriure a la seva família l'1 de maig de 1865 que l'emperador havia marxat a Algèria per a una estada de 6 setmanes i que alguns relacionen aquest viatge, deia, amb el desig de veure Mademoiselle Bellanger més a gust. Quan Manet va començar a Olímpia, el 1863, el nom i la reputació de Marguerite Bellanger començava a ser coneguts, però la majoria dels relats assenyalen que l'emperador la va protegir de l'opinió pública. Per exemple, l'inventari de les fotografies de Disdary esmenta Madame Bellanger
com a client gairebé cada any entre 1857 i 1863. Entre 1863 i 1865 es produeix una interrupció, cosa que confirma, potser, la seva reclusió de l'escrutini públic. Disderi torna a fotografiar-la diverses vegades el 1866, 67 i 68. Napoleó III va instal·lar Margot en una casa vigilada de la Rue de Bac després que l'emperadriu Eugènia descobrís l'habitació secreta del seu marit, anomenada Le Pas de Biche, el racó dels estimats, al palau. Després la va traslladar al número 1 de la Rue de Vigne a la localitat de Passy. En conseqüència, el nom de Marguerite Bellanger sembla haver estat més conegut que el seu rostre a principis de la dècada de 1860. Manet, però, es movia en cercles en què es coneixien i se'n parlava de les escapades de l'emperador amb la seva actual amant, ja que el seu pare havia estat funcionari del govern en el Ministeri de Justícia i el seu germà també ocupava un càrrec governamental. Les xafarderies de la premsa popular eren una altra font probable d'informació sobre la seva relació. La hipòtesi que aquí es presenta és que Manet pretenia que la fesomia i el tipus de cos d'Olímpia aboquessin aquesta notòria i contemporània camèlia. Delton va fotografiar Marguerite Bellanger en vestit masculí amb una mirada directa i sense reflexos que s'assembla a l'expressió d'Olímpia. La imatge de Disderi de Marguerite també capta un aspecte similar al d'Olímpia. Una fotografia d'Erwin Frère, etiquetada com a Bellanger, representa una dona, el rostre prim de la qual, mandíbula quadrada, i l'angle i aspecte del seu cap guarden una sorprenent semblança amb Olímpia. Arribem finalment a una possible interpretació. Pretenia Manet que Olímpia al·ludís a la camèlia específica Marguerite Bellanger? Com ho podem interpretar en funció de les pràctiques artístiques de l'època? La convenció que les amants contemporànies servissin de model o fossin representades com a personatges alegòrics i clàssics era sorprenentment comuna a mitjan segle. Beatrice Farwell data la popularitat d'aquest tipus de retrat nu a la dècada de 1840, quan Théodore Chassériau va representar la seva amant Alice Ozzie en diversos quadres, entre ells una banyista adormida de mida natural que va enviar al Saló de 1850. El mestre de Manet, Thomas Couture, va utilitzar la seva amant i futura esposa com a model per al nu central de Romans de la Decadència. I la cortesana Mogador apareix també dins de l'antiga orgia del quadre. La pròpia Marguerite Bellanger va posar per a diverses escultures que Albert Carrier Bellesse va modelar a la dècada de 1860. Les imatges de Marguerite són particularment freqüents en els papers de Diana, de Venus i d'altres deesses clàssiques a la dècada del 1860. Era un lloc comú evident que les Venus clàssiques i les deesses nues mostrades als salons anuals ostentessin cares de cortesanes elegants i de renom. A Pierre-Joseph Proudhon, la perla i l'ona de Paul Baudry, de la qual es deia que retratava la Cocotte Blanche d'Attigny, li semblava la imatge mateixa de la prostitució. Ulls blaus, perversos, com els d'Eros, rostre provocador, somriure voluptuós, semblaven dir «Vols venir a veure'm?». La lluita de Manet per fer-se un lloc en la història de la pintura va poder inspirar-lo a adoptar aquesta convenció popular per a Olímpia. És a dir, utilitzar una actriu amant de moda com a font per al seu segon gran nu, de la mateixa manera que la devota Camèlia va servir com a encarnació moderna de la mítica Venus. L'intent de Manet d'establir un llinatge artístic per a Olímpia es va veure subratllat per la seva altra obra presentada al Saló de 1865. Juntament amb Olímpia, Manet va exposar l'Escarni de Crist. Igual que la primera es basava en la Venus d'Urbino de Tizià, la segona s'inspirava en el Crist coronat d'espines
del mateix Tizià. La combinació d'una imatge sagrada amb una imatge profana, en els gèneres en què el nus masculí i femení eren habituals, tenia un significat addicional més privat. Es diu que Tizià seleccionava parelles de quadres per impressionar un mecenes important. Charles Blanc explica que Tizià va portar el Crist coronat i una Venus a Carles V per afalagar els seus mecenes, abocant sentiments de devoció i sensualitat alhora. És possible que Manet, en exposar Marguerite Bellanger sota l'aparença d'una Venus tradicional juntament amb l'escarni de Crist, busqués afalagar a Napoleó III de la mateixa manera que Tizià havia buscat l'aprovació de Carles V. El 1865, Napoleó III era el mecenes més influent, responsable de considerables compres als salons anuals, tant per als museus nacionals com per a la seva col·lecció privada. No és estrany que li agradessin els quadres de dones maques, com relata Patrícia Mainardi a El Saló i la política del Segon Imperi, confirmat per les fotografies de les compres estatals del Saló de 1865. De l'exposició de 1863, l'emperador va adquirir El naixement de Venus de Cabanel i La pedra i l'ona de Baudry. O és que potser Manet estava emulant ingenuament l'exemple de Tizià, aspirant a marcar el seu propi lloc al costat de l'estandard històric del pintor venecià, buscant l'estima de la crítica pel seu enginy, però aliè al mecenatge imperial? Totes les preguntes condueixen a la mateixa resposta. Manet tenia raons per creure que les seves obres, presentades al Saló del 1865, serien valorades, almenys pels entesos en art. Passem finalment a distingir entre el que està pintat i el que està representat. Quina història ens explica Manet en aquest quadre? Quin és el paper que estan interpretant? Sabem que a les figures s'hi expliciten les connotacions sexuals i de classe que conté la pintura, sense dissimular els elements característics de les prostitutes del moment. Un crític va arribar a suggerir el tipus concret de prostituta en parlar sobre l'estrany vici de la petita Faubourgienne, noia dels suburbis, una dona de la nit procedent de Paul Niquet, és a dir, una prostituta de classe baixa procedent d'un bar que es trobava a les proximitats de Le Halle. El cos d'Olímpia, utilitzat i esquelètic, era diferent del d'una cortesana, un personatge que resultava acceptable i que sortia sovint a moltes obres contemporànies. La Venus de Tizià, recordem, s'interpretava sovint com una cortesana en el segle XIX. Fou aquesta barreja de classe i sexe el que va molestar els crítics? O fou la inquietant franquesa, no tant en l'execució de l'obra, de fer un retrat realista del mercat del sexe amb un espectador masculí com a tercer protagonista, no com a públic, sinó com a client potencial? Possiblement, la resposta sigui una combinació d'un tema espinós pintat de manera desconcertant. Preguntar-se per què Manet va decidir pintar el seu model com si fos una prostituta i com una figura emblemàtica de la modernitat i pintar aquest tema de la forma que ho va fer és fer preguntes sobre l'obra entesa com una representació. La iconografia d'una pintura, el que hi trobem reflectit, per molt complex que sigui, no es pot separar de la manera en què ha estat representat sobre la superfície de la tela. No té sentit diferenciar forma i fons, contingut i tècnica. L'artista sol fer servir la tècnica que millor li serveix per a transmetre de la millor manera el contingut. Són, doncs, indestriables. Per què els crítics no se n'adonaren de la modernitat d'Olímpia? Pel tipus d'associacions que va proposar Manet en la tela i pel dissonant de la seva factura. No va situar l'Olímpia en el lloc que li hauria correspost, en el centre de la seva pròpia història. La història resultava deliberadament incoherent, com ho mostra una caricatura de l'època, al peu de la vinyeta de la qual es refereix a Olímpia com un carboner de Batignol, un suburbi obrer on Manet tenia el seu estudi. Però és la serventa qui porta la careta d'aspecte masculí i desagradable
que surt per darrere del ram de flors embolicat en paper de diari. La manca de disciplina que revela el cos d'Olímpia es desplaça cap a les corbes més suaus de la serventa que està oferint-li les flors. Però aquí s'està equiparant a la dona del carrer amb d'altres venedores, ambulants i serventes, el capital de les quals és la brutalitat i el desvergonyiment. El centre de la vinyeta està ocupat per un ram gegantí de flors i un gat eriçat amb la cua aixecada, una clara metàfora sexual, que es troben en el lloc precís on en el quadre de Manet s'hi troba la mà tensa i contreta d'Olímpia. Aquesta mà, de la que es deia que tenia la forma d'un gripau, era una altra mostra de l'actitud masculina i agressiva de l'Olímpia, un signe de desig varonívol com insinua de forma palesa el gat fàl·lic de la caricatura. L'Olímpia es pot, doncs, interpretar com una més de tantes obres que feien servir la imatge de la dona per a representar la sexualitat en el seu aspecte modern. Si per modern s'entén allò artificiós. En formular la pregunta «Què s'hi pinta a l'Olímpia?», estem establint una distinció entre el que està pintat, els elements figuratius, la iconografia, i el que està representat, el tema de la sexualitat moderna. Preguntar-se què representa una obra és preguntar-se sobre el seu significat. Què significava, per exemple, pintar una prostituta nua d'aquesta manera a la dècada del 1860? I fins a quin punt aquests significats s'estableixen en relació amb els aspectes formals de la tela? Podem també suggerir, seguint Georges Bataille, en el seu llibre sobre Manet, que, encara que la figura d'una prostituta és el que està pintat al quadre, el que l'obra representa és l'oblit de la història original gràcies a la manipulació que Manet fa de la superfície del quadre que proposa una lectura lineal. És fàcil, doncs, posar-se d'acord sobre el que està pintat, però esdevé més difícil posar-se d'acord sobre el que està representat. Comparem les crítiques citades més amunt amb la que va fer Zola, que creia que el més interessant del quadre era la forma en què estava pintada Olímpia. Adreçant-se a l'artista, va escriure: «Vares necessitar una dona nua i vares elegir Olímpia, la primera que va arribar. Vares necessitar algunes taques de color clares i lluminoses i vas posar un ram de flors. Vas trobar que feien falta unes taques de color fosc i hi vares posar una serventa negra i un gat en un racó». La insistència sobre els aspectes formals representava una nova estratègia contrària al que convencionalment es considerava com el més important en pintura. El per què Manet va elegir aquest tema en concret, Zola respon que on altres artistes corregeixen la naturalesa quan estan pintant a Venus, Manet ens ofereix la veritat en elegir per a Olímpia una noia del nostre temps, aquesta classe de noia que ens trobem tots els dies al carrer, amb les espatlles cobertes per una estola lleugera i deslluïda. Per una banda, defineix el caràcter d'Olímpia com una dona moderna, i per l'altra, identifica els elements del llenguatge de Manet. Olímpia està pintada com una gran massa de color clar sobre un fons clar. Desplaça l'interès del quadre dels aspectes literaris del tema a la manera com es representa aquest tema. Així és com, segons Zola, el quadre adquireix la seva identitat de pintura moderna. Per tant, el fet d'interpretar-lo com una pintura dolenta, indecent o obscena no era més que incapacitat per entendre una pintura moderna.